No hi ha res contra la gent de Reus, per cert. I ara hi ha això que diuen poesia urbana, poesia d'alta muntanya, en fi, poesia rural, poesia de poble. Aquest és de casa sola, com es veurà. És estranger. Molt lluny, filla, molt enllà. Riu amunt o riu avall? Riu amunt i avall també. És a França l'estranger? Ui, no, molt més lluny, on vas? I tu, mare, hi has estat? Ja ho recordo. Fa molt temps. Deu ser estrany, no, l'estranger? Baixa al poble i ho veuràs. No m'imagino cantant. Tu, sembla que truquen, sents? Quin trucar? Sembla estranger. No el conec, no el conec trucar. Ja vaig jo a veure qui hi ha. No obris si no saps qui és. Mare, diu que és estranger. Ai, que se li voldrà anar. No me'l sento gens estrany. És estrany, jo tampoc, gens. Mare, mare, me n'hi vaig. Filla, adéu, que vagi bé. Farem un parell de dècimes, o sigui, que la cosa es diu febreta. I va ser la primera cosa que vam fer junts a partir d'una música d'ells que ha estat nominada per ser el possible himne de la fi del món. Els mires de... Hem arribat al convent que la festa s'acabava i es veu que ha sigut molt brava i que ha acabat malament, que s'han pagat de valent i tots s'han obert el front. I si voleu saber d'on estic parlant i de què, mireu, ja no queda res. Ja no arriben tard al món. Pertanyo a la llibertat i no sóc ningú més. Ningú em diu fes o desfes si ella no m'ha tirat el seu penúltim cartuig. I no m'admet cap rebuig, només faig el que de bo i canto amb el rossinyol. Sóc escol, sóc esclau, sóc esclau del que fuig.